Aquest dimarts al vespre s'ha fet entrega dels guanyadors del concurs Flors als Balcons 2022 a Balaguer, que ha comptat amb una 50ena de participants. L'objectiu del concurs era, un any més, potenciar la implicació dels veïns i veïnes amb l'augment de zones verdes i la presència de flors en les façanes, balcons i jardins de la ciutat, creant un entorn més agradable i millorant el paisatge urbà, a més de la qualitat de vida de la ciutadania. Aquest any s'han mantingut les mateixes categories de l'any passat: balcons del centre històric, balcons de Balaguer, jardins i aparadors de botiguers o establiments públics. Aquesta darrera s'ha mantingut davant la bona acceptació de l'any passat i per tal que les flors omplissin novament els aparadors del comerç local i donessin color a la via pública. Els premis han estat un any més xecs regals per gastar en les floristeries col·laboradores o en els establiments comercials que han participat en la present edició. També aquest vespre s'ha fet entrega dels premiats del 5è concurs de fotografia Flors als Balcons a la xarxa Instagram. En aquest cas hi han pogut participar les persones que havien penjat a Instagram una fotografia de les flors o plantes que tenien al seu balcó, jardí o aparador amb el número d'inscripció. Aquest any teníem 4 categories, de fet 5, perquè hem fet també la menció a l'Instagram, que he tingut més likes a Instagram, per qual cosa podem dir que són 5. Són les 4 categories que teníem: una dels balcons del centre històric, per potenciar una miqueta més el centre històric, l'altra la resta de balcons de Balaguer, i després hi havia la categoria de jardins i de tot Balaguer i d'establiments. L'establiment era important que també s'hi apuntés perquè així el comerç se fa seu molt les vivències o les activitats de ciutat. En quant a participació ha estat correctíssima, estem en uns nivells semblants a edicions passades i res a dir, avui s'ha vist prou el bon ambient i s'han donat premis prou bonics. Dins del projecte de Viles Florides, del qual forma part la ciutat de Balaguer des de l'any 2018, la presència de zones verdes i flors en la ciutat és un factor de gran valor per mantenir la ciutat dins d'aquesta aposta. Els anys 2020 i 2021, Balaguer va ser reconeguda amb 3 flors d'honor i al mes de setembre es donarà a conèixer la distinció d'aquest 2022. L'entrega dels diferents premis s'ha fet a la sala d'actes de la Casa de la Paeria i ha comptat amb la presència del paer en cap, Jordi Ignasi Vidal, el paer de Medi, Xavier Castellà, el paer de Cultura, Arnau Torrente, i la paer de promoció, Esther Guarner.